Juan Salvador Gallà, gastrònom. Vos espere el pròxim 9 de setembre, el dia 9 de setembre, en el monestir de Santa Maria de la Valldigna, en el tercer concurs internacional Paella Valenciana de la Valldigna. Un concurs que posa en valor la nostra gastronomia valenciana. Paella valenciana en pilotetes i en Pebre de Ratlla. 40 restaurants de tot el món participaran en el concurs. Vos espere fent este arròs. A tots. Allí mos veiem. Cuina valenciana sempre. Una de les paelles tradicionals valencianes. En pilotetes que es fan en sang de conill i porta pebrera roja. Vos espere. Juan Salvador Gallà, gastrònom, cuinavalenciana.es, al qual podeu accedir, parlant de la nostra terra, de la nostra cultura i de la nostra gastronomia. Al fum de la ximenera.es, ximenera en X, és el que hi ha, vos espere.